punt verd que està en molts barris de moltes ciutats de Barcelona. Aquest de Sagrada Família. Molt bé. I aquest és el punt verd davant de la Sagrada Família, on Remei us ve molta gent a portar coses. Sí, bastant. És el punt verd que més es treballa a Barcelona. I hem vist que fins i tot hi ha intercanvi de llibres, que funciona molt bé. Sí, molt bé. La gent està molt contenta i nosaltres també perquè és cultura. Vostè ja s'ha firat, ha deixat llibres i n'ha recollit d'altres. Sí, he deixat 3. I he agafat això, més que res, per criatures i això. Mira, precisament dels que regalava a la caixa. Sí. Hi ha crios cada vegada. Hòstia, que mira que els còmics i tal els hi agraden i els hi dones. I la gent hi pot venir a deixar, veiem metalls diversos, cintes de videocaset, DVDs, CDs... Explica'ns què més hi ha per aquí. Pues tot el que pot haver en una casa. Quan acabes de pintar el pis, doncs portes aquí la pintura, les bombetes que se't fan malbé, l'oli brut. La gent ve a deixar aquí els pots d'oli, Sí. buiden l'oli aquí, l'oli usat. Nosaltres la buidem i ens quedem l'envàs, o bé amb l'olipot, que hi ha molta gent que també l'usa i el que en ve repartir. I aquí encara hi teniu més coses. Sí, ferralla domèstica. Sí. Aquí hi ha fins i tot una planxa, però això fa la mare de bona pinta. Això ho podria aprofitar algú, no? Sí, el que passa que, com que clar, si no ho fas servir, doncs millor que està a casa, doncs millor aquí que després ho fonen i fan ferro nou. I això és el racó de les joguines que demanen tornar a ser estimades. Sí. Això en què consisteix? Doncs la gent que tenen, que se li fan grans, doncs les joguines que estan a casa, que ja no les volen, doncs les porten aquí i altres nens doncs les fan servir. I una targeta com aquesta és la que rebran la majoria d'usuaris habituals d'un punt verd. Sí, Això té avantatges. sí, clar. Has de venir amb un rebut de l'aigua i nosaltres et fem a l'instant la targeta d'usuari de deixalleria. Llavors et fan un petit descompte en els impostos de l'aigua. Molt bé, però a més, quan us ve gent aquí a demanar que volen reciclar, els doneu bosses com aquesta que tens a la mà, que ajuden a separar bé. Sí, i tant. Sobretot els petits que tenim a casa ho veuen i després ho fan i és molt important. També tenim el covellet de l'orgànica, que se li posa una bossa biodegradable i es fa servir amb molta facilitat.